Som més de 50.000 persones que ens hem manifestat avui aquí pels carrers de Barcelona. Milers a Girona, a Tarragona, a Lleida, a Tortosa. Diuen que les manifestacions no serveixen. Per això ens imposen la llei Mordassa. Diuen que les vagues no serveixen. Per això tenim més de 300 persones encausades per exercir el dret a vaga. La manifestació avui és per ells, per totes aquelles persones que defensant el dret de vaga les volen posar a la presó o els hi volen posar antecedents penals. No ens aturaran. A més repressió, més vagues i més mobilització. Per tant, derogació de la llei Mordassa, derogació del Codi Penal. El company Guillermo de la SEAT, que fa poc ha tingut una sentència, que recorrirem i que guanyarem. I que guanyarem perquè el dret està dels treballadors. Qüestionar el dret de vaga és com qüestionar el dret de vot. I en una societat que és democràtica, no es pot qüestionar ni el dret de vaga ni el dret de vot, que és el que fa 126 anys que hi ha manifestacions de l'1 de maig pels carrers de Barcelona. 130 anys des de Chicago del 1 de maig. Aquesta és la lluita obrera, la que va començar llavors i la que continua, i la que continuarà lluitant contra totes les injustícies. 1 de maig contra la pobresa social. 1 de maig contra la pobresa salarial. Pobresa que amb la sortida de la crisi s'està agudizant. Només estan sortint de la crisi els membres del Consell d'Administració dels IBEX 35. La gent treballadora no estem sortint de la crisi. Per això estem al carrer, per reivindicar que volem sortir de la crisi. Una lluita social contra aquesta pobresa que ens volen imposar. Per això demanem al Parlament de Catalunya que agilitzi la renda garantida de ciutadania. Només amb la renda garantida de ciutadania acabarem amb la pobresa social. La gent que necessita el pa a taula, que ha de pagar la llum, el gas, a l'habitatge, no pot esperar ni 3 ni 18 mesos. Per això, la renda garantida de ciutadania ja. Per això també, contra la pobresa salarial, contra les empreses de serveis integrals que gràcies a la reforma laboral estan fent explotació laboral legal. Sense la reforma laboral no es podria fer explotació laboral legal. I ara ho fan perquè hi ha camareres de pis que haurien d'estar cobrant 1.100 euros nets i els hi paguen el salari mínim interprofessional. I els hi estan robant el salari. I per tant, que sàpiguen les empreses de serveis integrals de l'hostaleria, de la dependència i de tants sectors que ens tindran enfront, ens tindran enfront fins que apliquin condicions de treball digne. Però al mateix temps, aquesta reforma laboral que vol aturar, que vol desmuntar la negociació col·lectiva, però hem de passar a l'ofensiva en la negociació col·lectiva de forma unitària. Una ofensiva sindical per la recuperació dels drets retallats. Una ofensiva per la recuperació del paga dels treballadors públics. Perquè l'administració pública torni els drets retallats. Perquè torni a crear places de tota aquella gent jubilada que no s'ha jubilat. Una administració pública amb treballadors en precaris és un estat de benestar en precari i no ens el podem permetre. Però una negociació col·lectiva que torni a remuntar els drets que s'han retallat, que tornem a tindre salaris dignes, recuperació de salaris, recuperació de condicions de treball retallades. I per tant la lluita per la derogació de la reforma laboral és la gran lluita que situem. I en un moment com en l'actual, que sembla que els partits no han aconseguit arribar a govern, tot i que hi havia una majoria d'esquerres per derogar la reforma laboral, volem dir de manera molt clara, la nostra ofensiva sindical és una ofensiva sindical per la derogació de drets, per la derogació de la reforma laboral, aquesta reforma laboral que està derogant drets. El govern que surti ha de derogar la reforma laboral. Si no ho ha de fer, el Congrés de Diputats. I si no, ho farem nosaltres, mobilitzant-nos tot el que faci falta. I no hem de descartar cap forma de mobilització. Per això avui diem, futurs governants, o derogueu reforma laboral o ens esteu creant les condicions i abocant, si fa falta, alguna vaga general per derogar la reforma laboral. Sense derogació de reforma laboral no hi ha sortida de la crisi digna.
Sense salaris dignes no hi ha sortida digna a la crisi. Per això un salari de 1.000 euros és fonamental. Però al mateix temps, aquesta és una lluita internacionalista. És una lluita que diu no al TTIP, que porta l'explotació i la deslocalització a les empreses d'aquí també. Aquesta és una lluita internacionalista que diu sí als refugiats mentre l'Europa actual aixeca fronteres als refugiats. Els refugiats són treballadors i treballadores que surten de la guerra per viure amb dignitat. I resulta que l'Europa acollidora és l'Europa que els expulsa. Ens sentim més refugiats sirians actualment que ciutadans europeus. Però hem de recuperar l'Europa dels drets, l'Europa dels drets socials, contra aquesta troika que vol imposar el TTIP i vol expulsar a la gent. Però nosaltres som un sindicalisme compromès, un sindicalisme a contrapoder, que vol situar a les meses de negociació acords. Si no hi ha acords per sortir de la crisi, tornarem al carrer i tornarem a omplir els carrers, perquè les meses de negociació són per acords. Per això també avui hem encapçalat la pancarta amb companys i companyes del metro i la seva vaga, amb companys i companyes de la Delphi, amb companys i companyes de General Elèctrica, del BBV, de Can Ruti, de Càrgil, com a resum de les lluites d'aquest any però de les lluites que han de venir. Però no només defensem els llocs de treball allà on som, defensem les condicions de treball per tothom, defensem que totes les famílies tenen dret a poder arribar al final de mes, defensem que les famílies tinguin ingressos per arribar a final de mes, defensem que les famílies siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin, poden veure amb dignitat. I no pararem fins que només quedi una família d'atur, la família reial, perquè som un sindicat que vol democràcia, que vol més lluita per recuperar, per tornar allà on hem d'estar. Companyes i companys, el sindicalisme ve de lluny, el sindicalisme el criminalitzen perquè els molesta, doncs el sindicalisme molestarà més i molt més. Perquè no ens aturarem, perquè ens tornarem a aixecar si és que mai ens havíem sentat. Perquè la lluita de la gent treballadora és la nostra lluita. Perquè nosaltres sabem, com saben els nostres antecessors que han parlat cada 1 de maig, que les lluites no són aquelles que el mateix lleva l'empresari et regala el salari, aquella que el govern de dretes et fa la legislació laboral que pertoca. Les lluites sempre s'han guanyat des de la reivindicació sindical i des de la mobilització social. La sortida de la crisi ha de ser per tothom o no serà sortida de la crisi. Alcem-nos, cridem ben fort que tinguin clar que es mobilitzi la gent a votar a les urnes, que es mobilitzin perquè hi puguin haver polítiques per derogar la reforma laboral, per una renda garantida de ciutadania, per drets socials per tothom, perquè una altra Europa sigui possible. Si la gent ciutadana, treballadora, es queda a casa, només votaran ells. I nosaltres el que hem de fer per higiene democràtica i per higiene social és votar en ve alta el Partit Popular. Cal votar el Partit Popular dels governs. Ha de sortir dels governs. Només així tornarem a recuperar drets. Moltes gràcies. Endavant amb la lluita. Podem, perquè nosaltres som els que hem portat les grans conquestes socials i nacionals en aquest país i tornarà a ser així. Visca la classe treballadora.